banyat. Mireu, la tàctica és... És igual. Va, som-hi! Va, som-hi! Però què feu? Mister, és que el puto vent no veig res, no és la porteria. Porteria cap allà. Mira. Samuel! Perdona, mister, es que el viento, los pelos no me dejan ver. Qui va parir a la propera a la dutxa? Va! Mira! Gol! Gol del Numancia! Visca! Per fi una mica de patiment. Com que no val? Però què dius, home? Però què dius? Així, ara no... Com m'emociona veure que algú s'estima tant el Barça. ¿Qué sos? Soy Vicente Bogotá. El nuevo presidente del Real Madrid. Si vienes con nosotros te pagamos 100.000 millones. ¿Qué me dices, grumete? ¿Pero qué fas, Messi? Nada, hablaba con una boluda. Va, vinga. Mister, ¿puedo marcar ya? No, tú no. Pero es que yo quiero ser el pichichi. Estàs castigat. Si marques a la dutxa. Va. No. Però què fas? No. Lo siento. Quería tirarla afuera, pero el viento y... Pichichi. 53 punts. Quin desastre. Gol! Gol de Numancia! Potser ens remunten. Però què dic, Pep? Què dic? No et facis il·lusions. Sí, mira, segur que ara marquem. Veus? I el quart no trigarà gaire. Molt bé, nois, tranquils. Que avui sí que tenim alguna cosa per celebrar. Per fi! Què? No m'esperes llevada que me vindré tard. ¡Queca! ¡Beso también para ti! ¡Un abrazo, un beso! Vinga, va. ¡Campeones! Vinga, tranquils. Avui celebrem que matemàticament ja no podem baixar a segona. Però on aneu? Que hem d'estar contents! Lo siento, mister. El viento, los pelos... Viento los pelos.